millora de la infraestructura entre Sitges i Garraf, la R2 Sud reprograma la seva oferta a Sitges i Vilanova i la Geltrú a 2 trens per hora i sentit. Consulteu més informació a rodalies.cat.cat. Rodalies informa. Con motivo de las obras de mejora de la infraestructura entre Sitges y Garraf, la línea R2 Sud reprograma su oferta en Sitges y Vilanova y la Geltrú a 2 trenes por hora y sentido. Más información en la web rodalies.cat.er2 Barcelona, estació de França. Via 2 R2 Barcelona, estació de França. Via 2. Rodalies informa. Amb motiu de les obres de millora de la infraestructura entre Sitges i Garraf, la R2 Sud reprograma la seva oferta a Sitges i Vilanova i la Geltrú a 2 trens per hora i sentit. Consulteu més informació a rodalies.cat.cat. I a 2. La Vicenç de Pondera.